Hola, sóc l'Uri d'Arba Litoral i us vull ensenyar un altre exemple de plantació en laberint. Ens trobem al torrent de la Pastera, Vilanova i la Geltrú. Com veieu aquí també la vegetació correspon a la bardissa dels vergers. I en aquest cas hem aprofitat l'ombra que ens donava aquest marfull. Veieu aquí els fruits del marfull. Per plantar farà uns 5 o 6 anys un roure, un Quercus terroides. Aquest exemplar no ha rebut regs des de fa més de 4 anys. Si no recordo malament, va ser plantat l'any 2012 o el 2013. I com que aquest lloc es diu la Finca dels Toros, amb aquest roure, que és un roure català, un Quercus terroides, jo l'he batejat amb el nom de roure ur. Sabeu què és un ur? L'ur, uro en castellano, era l'avantpassat silvestre del toro. I com que aquest lloc és la Finca dels Toros, doncs aquest roure és el roure dels toros. Molt bé, doncs Arba Litoral, altre cop fent plantació en laberint. Salut!